M'ha agradat molt aquesta opció, ha ressonat força en el meu cor, perquè de fet ja m'havien dit el mateix ja fa força temps. Em tranquil·litza quan trobo algú que m'envia un cridaner missatge. Mai saps quan canviaràs, però sempre hi ha alguna oportunitat, així que recomano tenir la ment oberta per ser capaç d'entendre aquestes coses. No obstant això, no et forcis, perquè no val la pena obligar-te amb cura. Sempre he estat feliç en un lloc tranquil i he tingut la meva inclinació d'erudit en camí, només que per moltes circumstàncies he acabat sentint que el meu cap no val per res. I això no és així, només ens hem d'estimar, sortir del forat tan negre on jaiem, no posar-nos nosaltres mateixos els pals a les rodes del nostre carro i entendre que som capaços de fer tot el que ens agradi. Sempre vaig voler tenir una biblioteca i nodrir-me de tota aquesta sapiència. Qui sap, per què no tornar-ho a intentar, desplaçant de poc al trist sentiment que estic derrotada abans d'hora, i tornar a intentar amb afany el nodrir-me no pel que diguen els energúmens, sinó per sentir que sóc feliç guardant aquest coneixement.